Mútua Terrassa i la Universitat de Barcelona creen la primera càtedra sobre salut i canvi climàtic, amb l'objectiu d'aprofundir en el coneixement de l'impacte que ja s'ha demostrat té sobre la salut de les persones l'escalfament global de la Terra. Aquest divendres s'ha presentat amb tota solemnitat a la sala d'actes de l'edifici docent de Mútua un projecte d'innovació, recerca, divulgació científica i projecció acadèmica. Una gran aposta per la transferència de coneixement que també rellançarà les primeres posicions al campus terrassenc. És un pas endavant molt remarcable, un autèntic exemple d'innovació i de vocació d'avantguarda, que se situa a la primera línia d'un fenomen que probablement anirem veient en els propers anys d'aquest segle XXI, com es va consolidant. De los 123 años de historia, se puede decir que el último tercio de nuestra historia ha estado vinculada a la Universidad de Barcelona y a la docencia. La creació d'una càtedra Salut i Canvi Climàtic amb la Universitat de Barcelona ens pot permetre treballar en l'àmbit de la recerca, de la docència i de la difusió del canvi climàtic d'una forma molt més compromesa i efectiva. Hi ha un excés de mortalitat durant l'estiu de més d'un 10%, del qual la majoria és atribuïble directament al canvi climàtic. Però aspirem a més i aspirem i esperem que el camí cap al creixement en l'àmbit de la docència ens consolidi com el tercer campus sanitari amb aulari de la Universitat de Barcelona. Ens sentim absolutament compromesos amb l'idea d'un campus universitari a Terrassa, compartint dos identitats i dues institucions i dues marques, si em permeten l'expressió, que són estructuralment molt potents. Una desena de facultatius de Mútua de diferents especialitats formaran part de la càtedra que queda adscrita a la Facultat de Medicina i Ciències de la Salut de la Universitat de Barcelona. La càtedra impulsarà l'organització de jornades i seminaris nacionals i internacionals relacionats amb l'impacte del canvi climàtic en la salut de les persones i també programes de formació pràctica, premis, beques i ajuts per a projectes en aquest àmbit.